El Consell de Menorca i els ajuntaments de l'illa han començat a elaborar un pla de previsió de grups electrògens d'emergència per evitar que Menorca es torni a trobar en una situació d'aïllament elèctric. És un dels punts que s'han tractat a la reunió de la Comissió de Baules. La institució espera ara que els ajuntaments li aportin dades sobre els punts crítics a alimentar en cas d'una apagada elèctrica. La previsió del Consell és fer feina juntament amb la Comissió de Seguiment Elèctric de Menorca per fer una previsió i poder garantir que els grups necessaris en cas d'emergència estiguin disponibles. Necessitem un llistat de llocs per situar els grups electrògens en el cas que fos necessari fer-los venir de forma preventiva amb un pla de contingència o de forma reactiva perquè hi ha hagut algun problema, tant si és a nivell insular com local. Aquesta és una feina que ens hem donat compte que convé molt tenir feta perquè t'evites tota la feina prèvia d'anàlisi i si les circumstàncies són d'urgència ha d'estar fet i aclarit.